moltes gràcies per convidar-me a parlar de la mercantilització de la sanitat. És un tema una mica complex, intentaré fer-ho païble i he portat una presentació, com que també soc docent, per fer una mica didàctica la presentació i explicar-vos en què consisteix la mercantilització del sistema de salut de Catalunya. Com bé ha dit el Martí, vaig defensar la meva tesi doctoral sobre mercantilització del sistema de salut de Catalunya l'any passat, però porto més de 10 anys investigant què? Més a prop, no? Però porto més de 10 anys investigant com es produeix, quins són els processos de mercantilització dins del sistema de salut de Catalunya. I per parlar-vos de la mercantilització és fonamental diferenciar dos processos en el sistema de salut. Per una banda, la privatització. La privatització és la transferència des de l'esfera pública al sector privat. Aquest fenomen tothom el té molt clar. La mercantilització és un procés una mica més subtil. És la introducció de mecanismes de mercat i de lògiques de mercat dins de l'esfera pública. I com veurem, els processos de mercantilització, que són molt més freqüents en el sistema de salut de Catalunya, provoquen fenòmens o elements de privatització. Hi ha diferents estratègies que utilitzen els sistemes de salut per mercantilitzar la salut i la sanitat. Per una banda, liberalitzar serveis, crear mercats interns, tot això veurem com es concreta dintre del sistema de salut de Catalunya. Crear mercats interns, fer que el sistema sanitari, el sistema de salut, funcioni com un mercat. Instaurar competència entre els diferents proveïdors del sistema en aquest mercat. I quan instauren competència, liberalitzen serveis i creen aquests mercats interns, s'afavoreix la gestió privada de les estructures públiques. S'afavoreixen diferents col·laboracions publico-privades. No sé si veieu com les estratègies de mercantilització van portant cada cop més a diferents elements de privatització. S'afavoreix la gestió d'equipaments públics per part d'empreses privades amb o sense afany de lucre, que és el que passa aquí al Cap d'Olesa. La Mútua de Terrassa és una entitat sense afany de lucre, i ho poso entre cometes, després si voleu parlem què és això del sense afany de lucre. I a poc aquests fenòmens de mercantilització, aquestes estratègies deriven en la concessió a empreses privades i en externalitzacions de serveis. Tot aquest procés de mercantilització, podríem dir que la mercantilització com a fenomen global inclou diferents moments de privatització, produeix menys transparència i menys control democràtic sobre els serveis de salut i sanitat. Produeix més opacitat. Què li passa, això? Ara. Us podria semblar que no, però l'evidència científica, clar, jo he fet una tesi sobre mercantilització, llavors he investigat una mica sobre què diu l'evidència científica sobre aquests fenòmens de mercantilització i privatització dins dels sistemes sanitaris. I està molt polaritzada. Per una banda, hi ha estudis que diuen que la mercantilització i la privatització millora l'eficiència i redueix els costos del sistema. I us faig una pregunta, a expenses de què redueix els costos del sistema? Perquè també hi ha molta evidència que ens diu que la mercantilització i els processos derivats de la mercantilització, que són la privatització, afecten a la confiança que els pacients tenen sobre els professionals, que genera diferents exclusions i barreres en l'accés a la salut i a la sanitat, que deteriora les condicions laborals dels professionals i específicament en atenció primària i comunitària els fenòmens de mercantilització i privatització, i ho veurem en concret com s'ha produït aquest procés en el sistema de salut català, contribueixen al subdesenvolupament de l'atenció primària i comunitària.
Això ho ha introduït una mica el Martí, i és que la qüestió de la privatització i la mercantilització és important en el sistema de salut català. I jo et contradiré una mica i et diré que el sistema de salut català és el més mercantilitzat de tot l'Estat. Em parlen molt de Madrid i València i la privatització. No, el sistema de salut català ho han fet perfecte, els processos de mercantilització i de com la privatització se'n deriva d'aquests processos, i és pioner en mercantilització i privatització. I també ho veurem en com s'ha configurat històricament aquest sistema per afavorir cada cop més la participació de les empreses privades dintre del sistema públic. I com els processos que es donen en el sistema de salut català es donen molt abans o abans de que es donin en el sistema de salut a nivell estatal. Ara faré una mica de perspectiva històrica de com es va construir, com es va desenvolupar el sistema de salut català. El sistema de salut català neix el 1981, quan es produeixen les transferències des de l'Estat a Catalunya. En aquest moment, tot el que era Insalut passa a ser Institut Català de la Salut. Però passava una cosa aquí a Catalunya, que ja ho has introduït molt bé, i és que hi havia moltes entitats que eren propietat o de les municipalitats o de la Diputació o eren entitats benèfiques que donaven servei a dintre de la sanitat pública. Llavors això generava un problema a Catalunya. I en aquell moment, amb l'excusa de no fer una gran despesa econòmica, van decidir que totes aquestes entitats formarien també part del sistema públic. I van consolidar la xarxa d'hospitals de Catalunya, l'antiga XUP. Tota la resta d'entitats que formaven part del sistema públic, però que eren entitats de diferents gestions privades, es van començar a aglutinar en el que anomenem els consorcis públics o els consorcis sanitaris. El primer va ser el Consorci Hospitalari de Catalunya, que ara mateix el coneixereu com a Consorci de Sanitat i Social de Catalunya, i que tenen la particularitat que són ens que aglutinen diferents entitats que poden ser públiques o de titularitat semipública, que tenen diferents col·laboracions público-privades, però que, molt important, es gestionen des de la perspectiva del dret privat. És a dir, són entitats més a prop del dret mercantil. En aquest moment, i això també és molt important, l'Institut Català de la Salut era un proveïdor del sistema, però era també l'ens que concertava i contractava serveis sanitaris a totes les entitats que no eren X. Els consorcis públics i després, cap als anys 90, es comencen a crear les empreses públiques. Les empreses públiques no aglutinen diferents ens, gestionen diferents serveis de la sanitat pública, però també són empreses que tenen titularitat pública, però que es gestionen normalment més a prop al dret privat. L'únic ens en aquest sistema que podríem dir que és 100% públic, és a dir, de naturalesa, titularitat i gestió pública, és l'Institut Català de la Salut. Fixeu-vos com ja des de la mateixa creació del sistema de salut de Catalunya, el sistema es consolida com un sistema mixt, en el que participen entitats públiques, semipúbliques, entitats privades, públiques benèfiques, privades benèfiques. És veritat que en aquest moment no hi havia entitats amb afany de lucre que donessin provisió a dintre del sistema públic. I us deia abans que tot el que passa a Catalunya passa després a l'Estat, i és que això que ja passava a Catalunya prèviament i que va passar des del 1981 i que es va consolidar així, va haver-hi la Llei General de Sanitat el 1986,
que consolida aquest sistema mixt, que diu a nivell estatal que això es pot fer. L'article 90 d'aquesta llei regula com es pot concertar el servei sanitari amb diferents entitats privades, entitats que no siguin Insalut en el seu moment i que ara, en el nostre context, no seran Institut Català de la Salut. Però la qüestió de la mercantilització dintre del sistema, un dels punts més importants és la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya del 1990. Aquesta llei és la que crea el Servei Català de la Salut, el que ara coneixeu com a CatSalut. I es produeix en aquest moment la separació de la compra i la provisió de serveis. Això què vol dir? Us he dit que l'ICS, quan rep les transferències de l'Insalut, actua com a proveïdor, però també com a comprador de serveis a les diferents entitats del sistema. El Servei Català de la Salut deixa a l'ICS, a l'Institut Català de la Salut, com a únic proveïdor del sistema i passa a ser l'únic comprador de serveis sanitaris. A partir del 1990 és quan es crea el mercat de salut. Hi ha un comprador, que és el CatSalut, el Servei Català de la Salut, i compra serveis a diferents proveïdors. Si us fixeu, en aquest moment és quan l'Institut Català de la Salut, que és l'ens de titularitat, gestió i naturalesa pública, que podem dir que és l'ens 100% públic del sistema, queda com un proveïdor més, que entra en competència amb la resta de proveïdors per poder accedir als contractes que manté amb el CatSalut. I finalment, tot va molt ràpid, en els anys 90, quan es consolida el sistema, tot va molt ràpid en quant a mercantilització. Finalment, la reforma de la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya, el 1995, que avala la introducció de l'afany de lucre en la gestió de la sanitat pública. Aquesta llei es va fer específicament per a atenció primària i per la creació de les entitats de base associativa, que no sé si sabeu què són les entitats de base associativa. Són entitats que gestionen CAPs d'atenció primària amb afany de lucre. Són organitzacions en què els professionals de la salut, normalment metges, es constitueixen com una societat limitada que pot gestionar aquest centre d'atenció primària amb afany de lucre. Això es va començar a crear el 1995 i aquesta reforma de la Llei d'Ordenació Sanitària de Catalunya va avalar la introducció de l'afany de lucre a dintre de la gestió de la sanitat. I com us deia, un altre cop, Catalunya és pionera. La introducció de l'afany de lucre a dintre de la sanitat pública a Catalunya es produeix el 1995, a l'estat espanyol el 1997. I a partir d'aquí és quan veiem que a poc en el sistema comença a haver-hi un augment del finançament públic a entitats concertades, cada cop més. Penseu que en aquesta primera part l'Institut Català de la Salut tenia, i quedeu-vos amb aquesta xifra, el 90% de l'atenció primària i el 30% dels llits hospitalaris. Tenia molt d'atenció primària i gairebé tota l'hospitalària o especialitzada la tenien les altres entitats del sistema. I va quedar així. El Departament de Salut, que gestiona les polítiques, el Servei Català de la Salut, o el CatSalut, que és el que compra serveis sanitaris, i aquí els compra a l'Institut Català de la Salut. Hi ha les altres empreses i consorcis públics, què poden ser? Consorcis públics, empreses públiques, societats mercantils públiques, fundacions públiques o empreses privades. Privades sense afany de lucre, fundacions, normalment de l'àmbit religiós, o empreses amb afany de lucre. I el quid de la qüestió és que totes aquestes
entitats que diem altres públiques tenen diferents col·laboracions público-privades, tenen subcontractacions de serveis, externalitzacions, diferents col·laboracions amb altres empreses que sí que poden tenir afany de lucre. I jo aquí sempre poso l'exemple del Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya. El Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya és una societat mercantil. És una societat mercantil que té poquíssimes ambulàncies que siguin pròpies. Les úniques ambulàncies que són pròpies del Servei d'Emergències Mèdiques de Catalunya són les ambulàncies que tenen metge, infermera, tècnic o infermera i tècnic. Són les úniques que són pròpies del Servei d'Emergències Mèdiques. Les que són tècnica d'emergències sanitàries, que van 2 tècnics, aquestes estan subcontractades. Subcontractades a empreses amb afany de lucre. I això passa moltes més vegades en moltes entitats i veurem també com passa això a la Mútua de Terrassa en el CAP d'Olesa, que gestiona el CAP d'Olesa. I com us deia, en aquest sistema l'únic ens que és 100% públic, de titularitat, naturalesa i gestió pública, és l'Institut Català de la Salut. I el sistema es va consolidar als anys 2000, aproximadament, i la cosa no va parar. No va haver-hi cap govern a la Generalitat de Catalunya, ni quan van governar els convergents, evidentment, però tampoc quan van governar els socialistes. És el que en sanitat diem la sociovergència, que volgués desfer, que tingués la intencionalitat política de desfer aquesta configuració del sistema de salut. Es configura entre el 2000 i el 2010 el Sistema Integral de Salut de Catalunya. I es consolida com un sistema mixt, en el que participen les públiques, les semipúbliques, les privades. De fet, a l'Institut Català de la Salut es comença a configurar, o intenten configurar-ho, com una empresa pública. L'apropen cada cop més al dret privat. I també es comença a experimentar en diferents formes de col·laboració público-privada i de finançament privat. I una que us poso d'exemple, però també va passar aquí a Olesa, és la construcció de l'Hospital Moisès Broggi, que tenim aquí al Baix Llobregat. Aquest hospital va ser construït amb una fórmula que es diu Private Finance Initiative. Es va concedir la construcció de l'hospital a una unió temporal d'empreses. Una unió temporal d'empreses, és que me les haig d'apuntar perquè és que formada per Teico, AXA, EMTE, Akbar, La Caixa, que no tenen res a veure amb sanitat. La Generalitat paga per l'ús dels serveis a 30 anys amb aquesta unió temporal d'empreses. La gestió de l'hospital es va concedir al Consorci Sanitari Integral. Com a mínim no li va concedir amb aquesta gent que no tenen res a veure amb salut. És una mica també, si no m'equivoco, la construcció del CAP d'Olesa es va donar a la Mútua de Terrassa, no? Com a mínim li van donar amb algú que tenia alguna a veure amb sanitat, com a mínim. Comencen a experimentar amb aquestes diferents formes de col·laboració público-privada. I sabeu què? 2 anys després de la construcció del Moisès Broggi, els quiròfans es queien a catxos. Van haver de tancar-los i van haver de reformar-los. Perquè, clar, deixem la construcció a qui sigui. I després en parlaré més específicament de què va passar durant les mesures d'austeritat i la crisi econòmica. Però per situar-nos una mica, el que fan les mesures d'austeritat és intensificar els processos de mercantilització
i privatització de la sanitat. Aquí es va promulgar la llei Òmnibus, no sé si algú se'n recorda d'aquesta llei, en qüestió de salut. Aquesta llei modificava més de 50 lleis i en qüestió de salut cedia instal·lacions públiques a empreses privades. Avalava encara més la gestió privada amb afany de lucre i sobretot en l'ICS permetia que les instal·lacions de l'ICS es poguessin concedir a empreses privades. Després, a nivell estatal, jo sempre ho esmento perquè em sembla també un element de mercantilització. El Reial Decret Llei 16/2012, que va deixar fora de l'assistència sanitària a les persones migrants sense regularitzar. Els processos d'exclusió sanitària també són processos de mercantilització, perquè en certa manera també afavoreixen la privatització. I us deia que les retallades que va haver-hi en aquest moment, els tancaments del CAPS, els tancaments de llits hospitalaris, penseu que són tancaments que va haver-hi en aquell moment i que molts d'aquests no hem tornat a recuperar. Jo, no ho has dit quan m'has presentat, faig docència però també soc infermera i treballo a l'Hospital Clínic, a urgències. Els llits que vam tancar en aquell moment no els hem tornat a obrir. I em consta que a l'Hospital de Bellvitge tampoc. Molts CAPs van tancar en horari, molts CAPs van tanquem el cap de setmana i mai més han tornat a obrir el cap de setmana aquests centres d'atenció primària. Allò que vam perdre, molt del que vam perdre en quant a recursos durant la crisi econòmica no ho hem tornat a recuperar mai. I després va venir la pandèmia. També en parlaré de què va passar durant la pandèmia. Totes les crisis, siguin econòmiques o siguin de salut, afavoreixen els processos de mercantilització i privatització. Com veieu, en el sistema de salut català s'han donat totes les estratègies de mercantilització. Han liberalitzat els serveis, han creat un mercat. El sistema de salut de Catalunya funciona com un mercat. Està instaurada la competència, els proveïdors han de competir entre si per accedir als contractes que obtenen amb el CatSalut. Hi ha gestió privada de l'estructura pública, diferents col·laboracions público-privades, derivacions de pacients públics a la privada, i això sobretot es va incrementar durant la crisi econòmica. Si tancaven llits, tancaven CAPs, augmentaven les llistes d'espera. Quan augmenten les llistes d'espera, moltes vegades el que utilitzen és hem de garantir els temps d'espera. Llavors què fem? Augmentem les llistes d'espera i aprofitem per derivar els pacients a la sanitat privada, a fer-se proves. O com és que haig d'anar a la Tecnon a fer-me una ressonància? Bueno, és aquest mecanisme el que utilitzen. Gestió d'equipaments públics per part d'empreses amb i sense afany de lucre i concessió a empreses privades, externalitzacions dels serveis. Totes les estratègies de mercantilització amb elements de privatització estan presents en el sistema de salut de Catalunya. Després parlarem de què va passar específicament amb la crisi, tant econòmica com amb la pandèmia del Covid. Reforço que hi ha separació entre la compra i la provisió de serveis, que hi ha una extensa proliferació d'entitats proveïdores de serveis de diverses formes de gestió i de titularitat, amb diverses formes de col·laboració público-privada, la instauració de models de Private Finance Initiative i l'afany de lucre des del 1995. I us he posat aquest quadre, que us he explicat abans, i aquest és el quadre que jo en dic simplificat. Perquè us deia que els fenòmens de privatització i de mercantilització i que aquests processos provocaven una manca de control democràtic de l'estructura pública i sobretot una manca de control i de seguiment dels diners. I us dic que això és el mapa simplificat perquè el sistema de salut de Catalunya és això.
Aquí estan tots els actors del sistema. I ara, no sé si penseu que és fàcil en aquesta estructura seguir els diners públics. És gairebé impossible. Tornem a això perquè és més fàcil d'entendre. Però aquests són tots els actors que hi ha a dintre del sistema de salut. Aquest mapa el va fer en el seu moment el sindicat CATAC. Potser caldria actualitzar-lo una mica, però resumeix molt bé com de complex són totes les empreses, entitats públiques, semipúbliques, privades que formen part del sistema. I com es distribueixen els serveis en aquest sistema. Els proveïdors d'atenció primària, no sé si es veu bé o es veu malament, a l'Institut Català de la Salut, abans us he dit que quan es va generar el sistema de salut de Catalunya, l'Institut Català de la Salut tenia un 90% de l'atenció primària. Ara mateix té un 77%. I cada cop va perdent més. Tenim un 12% de consorcis i empreses públiques, un 6,78% d'entitats privades sense afany de lucre, i aquí estaria la Mútua de Terrassa, i un 3,24% d'entitats amb afany de lucre a l'atenció primària de Catalunya. I els proveïdors d'atenció hospitalària, abans us he dit que l'ICS tenia, quan es va generar el sistema, un 30%, l'ICS no ha fet més que perdre en aquest sistema. Allò que van argumentar en aquell moment, és que és molt més econòmic que les empreses, les entitats que ja donen servei, les aglutinem dintre del sistema públic per no fer una gran despesa econòmica, però és que han passat 43 anys i no han construït cap entitat, cap estructura que sigui Institut Català de la Salut. D'Institut Català de la Salut hi ha 8 hospitals a tota Catalunya. Tota la resta són consorcis d'empreses públiques, entitats benèfiques, entitats sense afany de lucre i entitats amb afany de lucre. I us deia que aquesta configuració s'agreuja quan hi ha crisis. Què va passar? Ja he parlat una mica de què va passar amb les mesures d'austeritat. Les polítiques d'austeritat van reduir en el seu moment el pressupost de salut en un 17%, però la reducció d'aquest pressupost va ser desigual entre els diferents proveïdors del sistema. Mentre en pes relatiu l'atenció primària i comunitària perdia un 4%, l'atenció especialitzada en pes relatiu de finançament augmentava en un 3%. I us preguntareu per què. I és que els sistemes mercantilitzats són sistemes centrats en els àmbits hospitalaris. Perquè els àmbits hospitalaris donen molta més rendibilitat econòmica, són molt més beneficiosos. Les àrees d'atenció primària i comunitària estan més centrades en la prevenció, en la promoció de la salut, és el que hauria de fer l'atenció primària. Això és molt menys interessant de cara a la mercantilització del sistema. Per això, quan hi ha retallades, pateix molt més l'atenció primària i comunitària i els sistemes mercantilitzats tenen molt més subdesenvolupada l'atenció primària. Però tampoc la repartició del pressupost, tot i la reducció del 17%, també va ser desigual entre les entitats del sistema en quant a la seva titularitat. Mentre les 3 primeres línies són entitats públiques i semipúbliques del sistema. I veieu com les entitats públiques i semipúbliques del sistema redueixen els seus pressupostos amb el CatSalut durant l'època de crisi, el que hi ha baix són les entitats privades amb afany de lucre.
i aquestes mantenen el seu pressupost amb el CatSalut durant el temps de crisi. I què passa específicament a l'atenció primària de Catalunya en el context de mercantilització quan s'agreuja amb les polítiques d'austeritat? Ara parlaré una mica dels resultats de la meva tesi. Jo vaig fer una tesi sobre com les infermeres desenvolupaven la seva pràctica en l'atenció primària en el context mercantilitzat. I vaig trobar que en el sistema de salut català, amb aquests processos de mercantilització i privatització que generen nous models de gestió mercantil, el que passava en els centres era que s'augmentaven les mesures de control, que es reduïen els temps d'atenció a les persones, que augmentava el treball i les càrregues, és a dir, que s'augmentaven les ràtios, que empitjoraven les condicions laborals i que empitjoraven els salaris, i que això per als professionals generava estrès, sobrecàrrega laboral, que afectava a com es relacionaven amb els seus pacients i que tenien sentiments de vulnerabilitat. I això específicament jo ho vaig estudiar en atenció primària i comunitària, en com afectaven els processos de mercantilització, però com a infermera d'hospitalària puc dir que tinc la sensació que això s'extrapola a tot el sistema, en quant el sistema de salut català és un sistema profundament mercantilitzat en la seva totalitat. Però també vaig trobar que, i això ho volia posar en valor i dic un dels resultats, que és que normalment els professionals d'atenció primària desenvolupen diferents estratègies. Jo ho vaig estudiar en infermeres i infermers, però vull pensar que són tots els professionals d'atenció primària que desenvolupaven diferents estratègies per adaptar-se a aquests contextos de mercantilització i per superar l'estrès i la sobrecàrrega laboral que patien en aquest context. I què va passar durant la pandèmia? Us he dit que en els moments de crisi s'agreugen les polítiques mercantils. La pandèmia Covid no fa més que posar en evidència un sistema que està molt malmès. Estem al 2020, portem molts anys de polítiques mercantilitzadores i privatitzadores, portem uns anys en polítiques d'austeritat amb serveis que mai s'han tornat a obrir. Llavors la pandèmia es troba amb un sistema que està profundament deteriorat. Falta recursos, les infraestructures estan saturades, els equips d'atenció primària i comunitària estan debilitats de molts anys de retallades i tenim unes estructures que són completament insuficients per adaptar-nos a aquesta situació de crisi i d'emergència sanitària. I què fem? Què es va fer des de Catalunya? Doncs pensem que van nacionalitzar les privades i van dir vinga, privades, doneu-nos els vostres recursos perquè hem tancat i de fet tancant recursos us hem afavorit. Doncs en un moment de crisi potser les privades haurien d'haver respost, no? Doncs sí, van oferir els seus serveis però pagant-lo. El govern va donar prop de 17 milions d'euros a la sanitat privada, que no formava part del sistema integral de Catalunya, a la sanitat completament privada, és a dir, l'Hospital General de Catalunya, per exemple. 17 milions d'euros per l'atenció als pacients durant la pandèmia. Va derivar per 4,3 milions d'euros les proves PCR. Va pagar per cada pacient d'unitat de cures intensives Covid 43.000 euros. Penseu que a la sanitat pública s'ha estimat que el cost d'aquests pacients són uns 22.000. Doncs a la sanitat privada li vam donar el doble. Però és que durant la crisi, durant la pandèmia, van dir, és que no tenim recursos suficients. Doncs res, gairebé 3.000 derivacions a la sanitat privada per patologies que no eren Covid. Van aprofitar la crisi per enriquir les privades. Han aprofitat les mesures d'austeritat per intensificar les polítiques
mercantilitzadores i privatitzadores i van utilitzar la pandèmia del Covid per intensificar les polítiques mercantilitzadores i privatitzadores i per afavorir a la privada. Li vam pagar per pacients que no tenien una patologia Covid 1,2 milions d'euros a la sanitat privada. Tornem a l'estructura del sistema de salut català i on està la Mútua de Terrassa en aquest sistema. Està, si jo no m'equivoco, aquí, no? A les privades sense afany de lucre. Teòricament, les privades sense afany de lucre, que de fet, igual que totes aquestes públiques que poden tenir diferents col·laboracions público-privades, a mi m'agrada dir que aquest sistema és un gradient d'opacitat. Des d'allò que és menys opac, que estaria en aquella banda i que seria l'Institut Català de la Salut, cap aquí tot comença a ser cada cop més opac. Els consorcis són menys opacos que les societats mercantiles públiques i que les fundacions públiques. Però totes les públiques són menys opaques que les empreses privades. Però les privades sense afany de lucre també tenen diferents col·laboracions público-privades amb altres empreses amb afany de lucre o, com passa a la Mútua de Terrassa, amb empreses del mateix grup que tenen afany de lucre o que com a mínim no declaren no tenir-ne, no declaren no tenir afany de lucre. I sabeu quines són les empreses associades a la Mútua de Terrassa? Doncs tenim Axioma, que és una empresa que ofereix serveis de logística a centres sanitaris. Terrassanet, que és la neteja dels centres sanitaris. Yo me lo guiso, yo me lo como. Yo tengo mis centros que son sin ánimo de lucro de la Mútua de Terrassa y tengo una empresa que cuelga de la Mútua de Terrassa, que es con ánimo de lucro y que limpia esos centros, claro que sí. Després tenim Àptima, que són les clíniques, la part privada de la Mútua de Terrassa. No sé si Àptima, la Mútua de Terrassa va prendre molt de l'Hospital Clínic. No sé si sabeu que a l'Hospital Clínic tenim també una clínica privada dintre, que és el Barna Clínic. Quan passen aquestes coses, el que està passant és que l'estructura pública l'està utilitzant el servei privat. És a dir, et diuen, bueno, però és que Àptima hi ha asseguradores que paguen i llavors aquests pacients estan coberts per l'asseguradora i l'asseguradora paga la Mútua de Terrassa. A l'Hospital Clínic, el Barna Clínic no funciona per asseguradores, funciona Paganini de bolsillo. I també et diuen que el Barna Clínic està pagant a l'Hospital Clínic per la utilització de l'estructura. I jo sempre dic, bueno, però és que mentre està un pacient de la privada utilitzant aquest recurs, no hi ha un pacient de la pública que pugui utilitzar-lo. Són estructures que són públiques i que està parasitant la privada. Després tenim Egarmàtic. Egarmàtic són serveis de tecnologia dirigits també a centres sanitaris. Esto es otro, yo me lo guiso, yo me lo como. Després tenim el CatLab. El CatLab va néixer de la Mútua de Terrassa, el Consorci Sanitari de Terrassa i la Fundació Sant Joan de Déu de l'Hospital de Martorell. I és el servei de laboratori per a aquestes tres entitats. Després està la Fundació Integralia Vallès, que és una fundació, mira, aquesta és sense afany de lucre, i és una fundació per a la integració laboral per a persones amb discapacitat. Però, ojo, perquè és una fundació que està liada amb Fundació Integralia de KV, que són muy sin ánimo de lucro. Ponen fundación, porque así parece que queda mejor, pero sigue siendo de KV, I després tenen també Dental Clínica Mútua de Terrassa, oye, lo tienen todo.
Jo no sé si m'estic equivocant, però penso que aquí al CAP d'Olesa teniu el servei... Oi que sí, a dintre del mateix CAP? Utilitzant què? Estructura pública, eh? Sí. Utilitzant recurs públic a dintre del mateix CAP. Algú ha fet servir aquest servei? Algú d'aquí? Perquè voldria saber qui dona les cites aquí. Les dona la mateixa administrativa que està donant les cites a la pública o és una altra? La primera que ja hi ha... El dentista hi ha una infermera que dona les hores. Abans, ara ja l'han fet. Ara ja no està la dentista aquesta? Ah, han tret aquesta clínica? El CAP Rambla encara està? I hi ha un altre CAP, ara no sé si el de Sant Cugat, que també està aquesta... La Dental Clínica Mútua de Terrassa. Sí, está dentro. No ho sé. La qüestió... La clínica del dolor és pròpia del sistema públic. La clínica del dolor, perquè el clínic també la tenim i és pròpia del sistema públic. Vale. La qüestió és que aquesta encara, o sigui, penja de la Mútua de Terrassa i hi ha caps que encara la tenen. Us preguntava si a Olesa jo tenia la idea, digues. No, jo volia comentar que dintre dels equips d'atenció primària de l'ICS, el dentista i la higienista bucodental, que és una nova figura, estan. Què vol dir? Que per molt que us hagin tret la clínica dental, té d'haver-hi un dentista que sigui públic, o sigui, en aquest sentit, perquè té de fer les extraccions, les neteges bucodentals a les dones embarassades, les higienes bucodentals a la primera infància i no sé en què més han treballat, però això són drets. Entra dintre de la cartera de serveis del sistema públic. Per tant, que us hagin tret el dentista, era una clínica privada, però que té que haver-hi. Bueno, però era una clínica privada que al final feia ús de l'estructura pública i parasitava, evitava aquest servei que sí que és públic. Clar, però si ells diuen és que han tret la clínica i ja no hi ha clínica, ja no hi ha dentista... No, sí que hi ha. Dentista per arrencar, sí. La qüestió és que jo, si no m'equivoco, el que va dir el Jordi Pasqual a l'última xerrada és que la Mútua de Terrassa rep 223 milions d'euros, la Mútua, El CAP d'Olesa no sé si va estimar, ho va preguntar, si no m'equivoco, ho va preguntar al Departament de Salut i mai li van respondre, va estimar que eren uns 83 milions d'euros al CAP d'Olesa. Jo pregunto, us en recordeu d'aquell gràfic que he posat, de los miles actores del sistema? Claro, aquests 223 milions d'euros que se suposa que el CatSalut està donant a una entitat privada sense afany de lucre, quina part d'aquests diners van a Axioma, Terrassanet, Àptima, Egarmàtic, CatLab, Fundació Integralia, Dental Clínica Mútua de Terrassa... Com controlem els diners públics que estem donant a la Mútua de Terrassa i que aquests diners públics no están sirviendo para que la Mútua de Terrassa obtenga beneficio, pero están sirviendo perquè les empreses derivades de la Mútua de Terrassa obtinguin benefici. I ara volia que després debatem una mica i us faig la pregunta. A mi em costa molt, ahir parlava amb una companya propera i a mi em costa molt relacionar directament el que va succeir malauradament fa un mes o 3 setmanes al CAP d'Olesa directament amb la gestió del CAP. Després, si voleu, directament amb qui el gestioni la Mútua de Terrassa. Però jo sí que voldria, com a mínim, destacar alguns punts a tenir en compte per fer aquesta valoració i si té implicacions que la Mútua de Terrassa gestioni el CAP d'Olesa. I és que, de resultats de la meva tesi, jo vaig trobar que la mercantilització del sistema augmenta les càrregues i les ràtios.
I específicament, en l'anàlisi que vaig fer de l'atenció primària i comunitària de Catalunya, vaig trobar que com a mínim les infermeres, però també altres professionals, dels CAPs, dels centres d'atenció primària que pertanyien a l'Institut Català de la Salut, tenien menys ràtio que els centres d'atenció primària que eren no X. Per tant, jo no conec específicament, i això també, com que aquest sistema és tan transparent, com podeu veure, no conec específicament quines són les ràtios del CAP d'Olesa, però puc deduir, hi havia centres d'atenció primària que tenien més del doble, les infermeres del centre no X tenien més del doble de població assignada que les infermeres del centre X. Llavors podem deduir que el CAP d'Olesa té unes ràtios més elevades, cabria esperar que el CAP d'Olesa de la Mútua de Terrassa té unes ràtios més elevades que un CAP proper que sigui Institut Català de la Salut. Per altra banda, aquesta configuració mixta del sistema, que ens han venut que és supereficient i que redueix els costos del sistema i que dificulta moltíssim la coordinació entre les diferents entitats del sistema. Dificulta moltíssim la comunicació entre entitats que dirigeix l'ICS o que dirigeixen els consorcis. I em comentava aquesta companya, i després ho he trobat també en un comunicat de la CGT de Sanitat del Baix Llobregat, és que les entitats que no formen part de l'Institut Català de la Salut moltes vegades no participen en els protocols que s'estableixen en l'Institut Català de la Salut. I us poso com a exemple que durant l'onada de grip l'Institut Català de la Salut va establir un protocol per garantir l'atenció ràpida dels pacients amb simptomatologia respiratòria, que van anar als centres d'atenció primària de l'ICS i a l'Hospital de Martorell. I es dona la particularitat de que el CAP d'Olesa de la Mútua de Terrassa no hi era. Llavors, aquesta configuració mixta potser està impedint la coordinació dels serveis i està minvant la qualitat de l'atenció que s'ofereix a les persones que estan assignades a centres que no són X, no? Que podríeu ser vosaltres, que teniu un centre d'atenció primària que no és X i que potser no està participant adequadament dels protocols que s'estableixen com a normativa en tot el sistema, perquè hi ha una falta de comunicació. Una altra cosa que també parlàvem és que potser, i això ho deixo com una mica a l'aire i soc incapaç d'avalar-ho, però potser la Mútua de Terrassa està afavorint que les persones vagin als seus centres, afavorint la seva xarxa, i evitant certes derivacions. I una cosa que em preguntava, jo com a professional i coneixent els centres d'atenció primària, que soc una infermera hospitalària d'urgències, però he fet la meva tesi sobre atenció primària, i em preguntava per què en aquesta situació no li van donar a la persona una visita espontània. Les visites espontànies són visites del mateix dia, no són visites d'urgències. El cap d'atenció primària dona visites espontànies en el mateix dia. Per què a aquesta persona no se li va oferir una visita espontània en aquell moment? Quina directriu té el CAP d'Olesa de Montserrat per no tenir visites espontànies? No sé quina hora era, però no era molt tard, no? Quina hora era? Si té l'agenda plena, ja no donen hores. Però que vagi d'urgència o dia, te diu, ves cap a Martorell o Sant Andreu de la Barca. No hi ha ningú que t'atès. Hi ha visites espontànies, han d'haver-hi en tots els centres d'atenció primària aquest tipus de visites. Llavors la pregunta és, com pot ser que no hi hagi una visita espontània per a una persona en aquesta situació? Bueno, jo llenço aquesta pregunta. Però això de què culpa és, això? No, bueno, aquí Qui és el hi ha responsable coses d'això? a dir, en el sentit de que les treballadores, la manera d'organitzar-se que té a veure amb el que diu aquí la companya és
les visites d'espontània, o sigui, les visites d'urgències en els centres d'atenció primària no existeixen. No, són visites espontànies. Són espontànies. Però cada centre les organitza com vol. Una persona entra que s'ha fet mal, una persona entra que de cop està vomitant, això és una espontània. I dintre de quan entra aquest espontani, aleshores es classifica per si és més emergència, urgència i segons com, i dintre de les urgències hi ha urgències més greus i urgències no tan greus, a dintre de tant, no? De dir, doncs té una diarrea, podria tindre una bactèria que podria... Per això fa falta un triatge, que no hi ha aquí. El triatge hi és dintre, perquè a l'escala de Massachusetts... No, l'escala de Massachusetts és una cosa, és un sistema mèdic, igual que hi ha el codi ictus, igual que hi ha el codi infart, i totes aquestes coses. El que passa aquí, que jo treballo a l'ICS, jo no treballo a Mútua de Terrassa, però sí que m'he costat a les treballadores de Mútua de Terrassa per preguntar què passava, i resulta que dic, com pot ser que tu a les espontànies els hi donis hora? Un espontani no se li pot donar hora, no se li pot agafar i dir, escolti, vingui a dintre de 3 hores. No, una espontània és per un espontani que entri per la porta i tingui això. I a les espontànies, exacte, i aquí ho fan. Jo li vaig dir, en el centre de l'ICS on estic jo, les persones s'atenen per ordre d'arribada i segons el triatge d'urgència. El triatge lo fa l'administrativa. No. Lo hace la administrativa del teléfono, hace el triatge. Em deixeu acabar, jo ho explico si em deixeu. Yo te digo lo que nos pasa cada día. Jo dic com s'explica. És que està molt malament. En el sentit de que el triatge no el fan les administratives. Això, la direcció, i això ve de més amunt, és qui decideix si una cosa s'atén en aquell mateix dia o se li té de donar hora per la infermera o se li... I això és un consens, no és de la treballadora administrativa, això és un consens de qui gestiona aquest CAP que digui, vale, si entra una persona espontània que s'ha fracturat un dit, es té que dir això. Si entra una persona amb un esguins, primer té que anar a la infermera i després al metge. Si una persona entra dient que no sé què, va directament al metge. Això és un triatge i això no ho fan les administratives. Això hauria de ser. Això no. En tot cas... Però les administratives, algú els diu què tenen que fer. O sigui, no és que elles mateixes... La responsabilitat... Que no passa cada dia. Que no és que us passi, l'administrativa diu el que li han dit. La treballadora diu el que li han dit. Perdó, aviam si deixem que la ponent faci la seva intervenció, després el col·loqui, que surti tot el que sigui, perquè és que si no aquí ens estem ara... És que jo volia dir que no busquem la responsabilitat a les professionals, sinó que busquem la responsabilitat a la direcció i a les directrius que reben. Si les directrius que estan rebent és que han de fer aquesta actuació, les persones de peu fan aquesta actuació, però no busquem responsabilitats en les professionals, que al final siempre nos ponen en contra de las personas que están al mismo nivel que nosotras. No busquem responsabilitats aquí, busquem responsabilitats en les directrius del CAP. Qui dirigeix el CAP i quines instruccions dona. Cada CAP, i fins i tot dintre de l'ICS, gestiona les espontànies d'una manera diferent. És a dir, hi ha CAPs que tenen una infermera i un metge que només es dediquen a espontànies. Hi ha CAPs que hi ha una infermera i un metge que es dediquen a espontànies, però intenten forçar l'espontània a la infermera o al metge de referència. Moltes vegades hi ha CAPs que fan això. Jo només preguntava que com pot ser que el CAP d'Olesa no disposi d'espontànies, per què ha de disposar d'espontànies? Però no és culpa de la persona treballadora, perquè probablement tenen el doble de ràtio que el centre d'atenció primària X, tenen el doble de càrrega laboral que el centre d'atenció primària X i per això no tenen espontànies. Potser és per això que no tenen espontànies, no sé, caldria potser averiguar quines són les ràtios de la Mútua de Terrassa. I saber qui són els d'allà responsables. Els responsables estan a la web de la Mútua de Terrassa, qui dirigeix la Mútua de Terrassa. Però el que dirigeix el CAP, que s'ha de... Està a la web qui dirigeix. O sigui, es pot trobar, no sé si és... Sí, però si vas allà no trobes a ningú. No, clar,
però és qui dona les directrius. El que jo vull dir és que no busquem la responsabilitat en la professional. Una cosa es lo que tendría de ser y otra cosa lo que es. La realidad. Clar, És molt diferent. Suposo que és molt diferent, però que busquem la responsabilitat en la directriu del CAP. Qui ha donat aquesta... Aquesta xica diu lo que tindria que ser i aquí... No, sí, ja es veu que no es fa, o sigui, no es donen espontànies. No passa aquí, abans anaves i si te tenies una mitja hora, una hora, ja tenies. Ara no. Ara tens cap a casa i sempre pensa la cosa. Perquè a mi també tornes demà. Tornaràs demà. Fan el cupo i quan esto se acabó. I aquest malestar que teniu, de fet, està reflexat al Plaensa, que són aquestes de satisfacció que es fan al sistema de salut. He buscat específicament el CAP d'Olesa, que està aquí. Que està aquí. Teniu els pitjors indicadors, de tot el... de tota la zona metropolitana sud, que falten quadres, aquí no els he posat tots, però teniu els pitjors, o sigui, la satisfacció del CAP d'Olesa està per los suelos. Vas a cualquier centro y como digas que vienes de Olesa, otro de Olesa. Otro de Es lo Olesa. peor que hay. Lo peor que hay. M'ha agradat, Grau de satisfacció global. Hòstia, la cola de la cola, Esteu? I tant. Teniu els pitjors indicadors. O sigui, l'Ajuntament no té un responsable sanitari, tampoc. Sí, home, sí que en té, no? No hi és. Si voleu fem el debat ja, Si hay ganas, si hay ganas. Esteu calents, No, encara no, tranquil·la, encara no més. Jo us preguntava, i ara què? Jo us preguntava, i ara què? Perquè sortim d'Olesa, perquè el problema no és només d'aquest poble. En aquest poble ha passat això, però el problema és endèmic de la sanitat sencera de Catalunya i dels processos de mercantilització, de com és l'estructura del sistema. I jo volia treure, no sé si sabeu qui és, home, la nova consellera, perquè què afavoreix? M'he deixat una part molt important dels processos de mercantilització i privatització, i és que afavoreixen les portes giratòries. Per què penseu que cap de la sociovergència ha volgut desfer aquest sistema? Perquè el que hi ha a Catalunya no són portes giratòries, són autopistes de 4 carriles i intercanvi de puestos entre la pública i la privada. Durant un moment determinat, el que era el director del Servei Català de la Salut tenia unes empreses de fisioteràpia que contractaven amb el CatSalut i que durant el temps de crisi van augmentar el seu pressupost de contracte amb el CatSalut en un 26%. El que era el director del Consorci Sanitari i Social de Catalunya, senyor Ramon Bagó, tenia unes empreses d'hostaleria que contractaven en els hospitals del Consorci Sanitari i Social de Catalunya. És una mica el mateix que a Petit Comité pasa en la Mutua de Terrassa, que tienen 3 citas que trabajan para la Mutua de Terrassa y así se benefician del dinero público, i això ha passat també globalment en tot el sistema. I ha passat també amb la nova consellera, és a dir, jo m'ho he apuntat perquè aquesta ha estat implicada en diversos escàndols de corrupció al llarg de la seva trajectòria al sistema de salut català, ha participat en diverses empreses que han protagonitzat... Hasta aquí hemos llegado. Hasta aquí hemos llegado, Incompliments de la llei de contractes, pagaments sense justificació, manca de transparència en la gestió econòmica de les empreses que va gestionar aquesta senyora. Va assumir la gerència del Consorci Sanitari de la Noia, que teniu aquí al costat. Des d'aquesta posició va signar contractes amb una empresa d'ella antiga, generant un evident conflicte d'interès. El seu historial m'acaba aquí. Entre el 2000 i el 2004 va dirigir projectes sanitaris i socials, una empresa que és semipública, i en aquest període va contractar la seva pròpia empresa anterior i la Sindicatura de Comptes
va assenyalar diverses irregularitats en aquesta concessió. Y por eso El 2011, si no, no llega. el 2011 va ser nomenada gerent del Parc Salut Mar i 2 mesos després de la seva arribada va fer un ERO als treballadors. Aquesta és la senyora que tenim de consellera a la Generalitat. La Sindicatura de Comptes ha detectat en el seu període de mandat en el Parc Salut Mar incompliment de la llei de pressupostos, irregularitats com adjudicacions ha dit, manca de control de la gestió, sobrevaloració dels deutes i pagaments fraudulents a alts càrrecs. Llavors, pensem que realment hi ha la intencionalitat de desfer aquest sistema mixt que tenim amb aquesta consellera? Jo penso que no. A les barricades. Por eso lo han puesto. De fet, ara ha fet això, vol reformar el sistema de salut de Catalunya i ha fet una macroestructura per la logística que no és més que un altre plus a la mercantilització del sistema. I jo com a reflexió final, no només per vosaltres i la Mútua de Terrassa, que gestiona el CAP d'Olesa, penso que és urgent desmercantilitzar el sistema de salut de Catalunya, o com a mínim intentar-ho com a usuàries. Perquè la salut no és només un dret fonamental, sinó per mi, jo sempre dic que és un bé comú. Un bé comú que cal defensar, no ha de ser un bé de consum. No és només una qüestió, és una necessitat urgent, no és una qüestió d'ara, és una qüestió històrica, però és una necessitat urgent i desmercantilitzar significa posar al centre la salut de les persones, posar al centre l'atenció primària, reforçar l'atenció primària, garantir l'accés universal a la salut i a la sanitat a totes les persones, independentment del seu origen i de la seva situació, i que és urgent frenar aquest procés de mercantilització i de privatització perquè no fa més que enriquir a uns quants. El pastís de la sanitat, el pressupost de la sanitat de la Generalitat de Catalunya és un dels pressupostos, és una de les partides més importants. Hi ha molts interessos sacrificats i és per això que aquest sistema és així, perquè hi ha moltes persones que s'estan enriquint. És urgent desfer això i treballar des de la base per desfer aquesta estructura i assenyalar qui s'està enriquint a dins d'aquest sistema. No només la Mútua de Terrassa, moltes altres entitats que s'estan enriquint. I si el contrato con la Mútua de Terrassa... El contrato de la Mútua de Terrassa está caducado. Por eso, desde Però 2011, porque per sigue. de qui és això? De l'Ajuntament? No ho sé, està caducat. El contracte és amb la... Segurament serà amb el CatSalut, és el mateix contracte que té l'Hospital Sagrat Cor, també, a Barcelona, que també està a punt de caducar o ja està caducat. I caldria preguntar què faran amb aquest contracte caducat. Acaba de marxar la Suprema. L'Ajuntament ha marxat. Doncs no li podem preguntar què farà amb aquest contracte. No crec que pertanyi a la municipalitat aquesta concessió. Aquesta concessió vindrà de més amunt. La municipalitat pot treballar perquè la Generalitat desfaci aquest contracte. Què? Eren municipals, es van cedir. Digues. Yo quería preguntarte si conoces algún marco jurídico, algún artículo en el que ayude a revertir esa privatización. No lo han hecho. A nivel estatal, Valencia revirtió el modelo Alcira, pero el modelo Alcira no tiene nada que ver con lo que pasa aquí, porque el modelo Alcira es un PCI que concedió la construcción y la gestión. Y lo que hicieron fue quitarles esa concesión. Cuando venció el plazo, le quitaron la concesión. Y ya está. A nivel catalán, esa situación no se ha dado. Y los contratos que el CatSalut mantiene con las empresas asociadas al sistema
per molt que el conveni estigui caducat, Sí. el CatSalut continua pagant-li a la Mútua Terrassa 223 milions d'euros anuals i té els 11, si no m'equivoco, té els 11 contractes caducats, no? No són 11? Són 11 de contractes que té la Mútua Terrassa amb el CatSalut? Tots els caps de... Són 11 i tots estan caducats, si no m'equivoco. No en té un... I no hi ha cap intencionalitat, tampoc hi ha cap intencionalitat, novament és política, no hi ha cap intencionalitat política de revertir i tancar aquests convenis. Però un o altre s'ha de preocupar d'això, no? De que es puguin renovar, que es contracten d'alguna manera. Qui s'ha de cuidar? L'Ajuntament o...? Segurament el CatSalut. Serà el CatSalut el que... En aquesta estructura, és que no és a l'Ajuntament. En aquesta estructura... ¿Dónde estava? Vamos aquí. Si ho deixen caducar i no diuen res... En aquesta estructura, un o altre ja és responsable. els ajuntaments, em sap greu, però els ajuntaments tenen poc a dir a dintre del sistema de salut català. Em sap greu. Tenen poc a dir. Tenen poc a dir. En aquesta estructura, el que compra serveis és el Servei Català de la Salut. Moltes vegades els ajuntaments incideixen en el Servei Català de la Salut en la compra de serveis. I això passa, per exemple, en el Consorci Sanitari de Barcelona participa l'Ajuntament com a municipalitat i actua en certes polítiques més locals a nivell de la ciutat de Barcelona. I aquí a Olesa també passarà que hi haurà certes polítiques que pot regir la municipalitat. Però tot el que són els convenis pertanyen al CatSalut. I té bastant poc a dir, lamentablement. Però han d'avisar que s'ha caducat aquest contracte. Sí, però és que el CatSalut té molts contractes caducats, perquè potser renoven automàticament. No sé, no he anat a mirar específicament el conveni, però sí que han d'estar publicats. Els contractes i convenis del CatSalut han d'estar publicats.